Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Matí de dimecres, en directe aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Benvingudes i benvinguts al Bon Dia Tarragona. Avui una segona part del programa que en format d'entrevista compartirem amb el senyor Joan Sabaté, el subdelegat del govern espanyol aquí a les comarques de Tarragona. Senyor Sabaté, molt bon dia. Bon dia, bon dia. Comencem per una notícia de la jornada, i és que el Ministeri de Transports ha adjudicat el contracte per redactar el projecte de l'últim tram de l'autovia A27. Important, perquè recordem que és l'autovia que ha d'unir Tarragona, la ciutat de Tarragona, amb l'autopista AP2 a l'alçada de Montblanc. Estem parlant dels últims quilòmetres, sí. I per tant, suposo que això té un significat especial. Sí, la veritat és que és una infraestructura estratègica absolutament, no? És la unió del port de Tarragona i del camp de Tarragona amb tota la Vall de l'Ebre, no? I això d'alguna manera ens reforça el paper de nòdul entre tot el que és el corredor mediterrani en un sentit ampli amb tot el corredor de la Vall de l'Ebre, i per tant això reforça, ja dic, molt a la nostra potencialitat econòmica. Ha estat una obra llarga, fa molts anys que se'n parla. Jo, que començo a tindre una certa edat i porto anys en política, recordo ja debats, intervencions, fins i tot al Senat sobre aquest tema, perquè és una autovia que d'alguna manera enllaça pràcticament des de Huesca, Sant Sebastià en Huesca, i fins aquí al camp de Tarragona i al port, no? En mig de tot això hem tingut l'ensurt o la circumstància de que en les obres del túnel del Coll de l'Illa, doncs, hi van haver-hi problemes geològics, com havia passat amb les obres de l'AVE en el seu moment, i això ha endarrerit encara més l'obra, no? Però, bueno, dic tot això per dir que estem al cap del camí. Pràcticament les obres del túnel ja s'acabaran d'enllestir a finals d'aquest any. El túnel en si mateix està molt avançat ja i pràcticament revestit, i això, i s'acabaran de condicionar els accessos pràcticament a finals de 2022. I certament s'acaba d'adjudicar, com vostè ha dit molt bé, la connexió, que és un petit tram. Mm-hmm. 5 quilòmetres, no? Uns 5 quilòmetres en números rodons, entre aquest túnel del Coll de l'Illa, els accessos al Coll de l'Illa, i la AP2. Són una adjudicació per un import d'uns 753.000 euros, i que en definitiva acabaran de relligar tota aquesta autovia, insisteixo, tan important estratègicament per al nostre territori. Ara tenim el primer tram ja en funcionament, ja des de fa anys, el que va de Tarragona fins a Valls. Tenim, com deia el subdelegat, aquest tram del Coll de l'Illa en obres. Pregunta, caldrà esperar a tenir tota l'autovia oberta i finalitzada fins a l'autopista per obrir tot el tram? No, no, no. O quan estigui aquest tram que ja està en obres i avançat, es podrà obrir el trànsit? Sí, es podrà obrir el trànsit. El problema és que... I quan calcula que pot ser això? Serà al llarg del 2023, probablement cap a mitjans. És una previsió aproximada, perquè sempre poden sortir circumstàncies, no diré imprevistes, però allò que ajusten el calendari, no? Però cap a mitjans de l'any vinent podria obrir-se el trànsit ja tot aquest tram, i circularia per una carretera convencional de dos carrils durant un temps fins que es pugui executar. Però aquests 5 quilòmetres, els projectes tenen una seqüència que no és immediata, ho hem d'entendre, però no hi ha una dificultat, diguem-ne, d'obres d'infraestructura que s'hagin de fer que permetin suposar que s'ha d'enterrerir més de lo necessari, no? Uh-huh. Per tant, jo espero que relativament aviat podrem ja tindre completat tot el tram. Ja sé que els polítics, o alguns polítics, i al concret el subdelegat del govern espanyol, no li agrada gaire parlar de dates, de totes maneres ja n'ha posat una del 2023, però tot el tram de l'autovia ens podem imaginar, doncs, el 2024-2025? No. Més? Costarà més. No li sabria dir ara, perquè no tinc les dades, però la redacció del projecte ben bé ja és un any, vull dir, i tot això té una seqüència... No podem córrer tant. No, perquè a més té una tramitació, hi ha d'haver una exposició pública, hi ha tota una sèrie de formalitats, diguem-ho així, però que són necessàries que obliguen, i després la pròpia execució, que té el seu temps, no? Vull dir, són uns pocs anys, però uns quants anys. S'hauran acabat de totes maneres 40 anys, segurament, o més de 40 anys, de debat, polèmiques... Sí, sí.
sobre el traçat d'aquesta autovia tan necessària. Sí, sí, és el que li deia, no? Que els que ja portem un cert temps amb això, recordem que fa molts anys que n'estem parlant, no? Per tant, al final, tant de bo, diuen en castellà, si em permet l'expressió, no s'hauria trobat potser una dita catalana similar, bien está lo que bien acaba, no? O sigui, d'alguna manera... Encara que sigui molt tard. Sí, sí, encara que sigui tard, però benvingut sigui. Molt bé, doncs ja que estem parlant d'aquesta autovia A27 que ha de connectar Tarragona, tot el camp de Tarragona, amb l'autopista AP2, parlem d'autopistes, de l'AP2 i de l'AP7, perquè ara, justament, el proper dimarts, 1 de març, farà justament 6 mesos, mig any, que aquestes autopistes són lliures de peatge. I això, en fi, té moltes conseqüències. D'entrada, l'increment del nombre de vehicles. I m'imagino, senyor Sabater, que des de la subdelegació del govern, en fi, des del govern espanyol en conjunt, estaran mesurant aquest increment de vehicles, de turismes i especialment, crec que de camions, que s'estan produint en aquests trams d'autopista, el de la P7 i el de la P2. Sí, això s'ha de fer permanentment, no? O sigui, vigilar les intensitats mitjanes diàries de trànsit és una cosa que fa habitualment el Ministeri de Transports, en concret la Direcció General de Carreteres, i per tant s'ha de fer, però a més, ara amb especial cura, perquè, clar, la no renovació de les concessions, en definitiva, això que popularment diem l'alliberament dels peatges, ha significat necessàriament un increment molt important del trànsit, sobretot el trànsit pesat, que voldria remarcar això, i per tant s'ha de vigilar bé per veure si s'han d'aplicar determinades mesures de regulació de trànsit o, opcionalment, en un futur, d'alguna manera, reforçar algun tram amb un nou carril o alguna altra qüestió per mirar de facilitar aquesta circulació. I a grans trets, quines serien les xifres? Aquests augments en nombre de vehicles que representen? Sí, ja li dic que fonamentalment és el trànsit pesat, no? El pesant de camions, parlant clar, no? En conjunt, l'increment del trànsit ha vingut a ser proper al 50%. A l'AP2, que és l'autopista que puja des del Baix Penedès fins a Lleida, l'increment ha estat en total d'un 44,50%. I a l'AP7, que és l'autopista de la costa, un 47,22. Per tant, no arribem al 50% d'increment de circulació, però gairebé. Ara bé, hi ha diferències importants entre el que són els turismes i els vehicles pesants, com li deia. A l'AP2, l'increment del pas de turismes ha estat simplement del 16,05, i en canvi l'increment de transport pesant, déu-n'hi-do, ha estat del 124%. Que és un percentatge que impressiona, no? I a l'AP7 no és el mateix, però està més equilibrat, però també déu-n'hi-do. L'increment de vehicles lleugers, de turismes, ha estat del 36,46%, i de camions, el trànsit pesat, del 73,95%. No ha arribat a doblar, però déu-n'hi-do, no? Vull dir, i això, jo mateix que circulo diàriament, sí, com vostè sap, presideixo Tortosa i com a subdelegat... Ho veu cada dia, no? A Tarragona, cada dia veig tota aquesta densitat de trànsit a l'autopista AP7 que realment es veu a simple vista la diferència que hi ha amb el que passava fa 3 anys. No? O sigui, escolti, d'una resposta anterior, li trec el fil. Vol dir que es poden plantejar que l'Estat, el govern espanyol, es podria plantejar ampliar aquest tram de l'autopista amb un tercer carril? Segur que sí, però no hi ha res previst, eh? No em comprometo res ni anuncio res. Ara, m'imagino, per una qüestió, si em permet l'expressió tòpica de sentit comú, de que si el trànsit es continua incrementant d'una manera substancial, avui per avui encara no està col·lapsat, diguem-ho així, no? Però si es preveu que això hagi de continuar augmentant d'una manera significativa, segurament el Ministeri en algun moment s'hauria de plantejar això, o alguna altra opció, però en qualsevol cas alguna cosa s'hi haurà de fer perquè les autopistes realment puguen fer la seva funció de vies d'alta intensitat de trànsit i per a desplaçaments a llarga distància, perquè és que si no perden la seva funcionalitat. No? I 6 mesos després, senyor Sabater, estan ja desmantellats els peatges, les estructures dels peatges que hi havia al mig de les autopistes? Sí, sí, pràcticament s'ha desmantellat tot, s'ha d'acabar encara de condicionar alguns d'aquests espais, perquè tindran altres funcionalitats, no? D'alguna manera quedaran esplanades, que poden ser utilitzades en aquest cas, pel cos de Mossos d'Esquadra, com a policia amb responsabilitats en el trànsit per determinades funcions, o per apartador de vehicles, o per altres qüestions. Però el que és l'estructura dels peatges ha estat ja desmantellada. Mm-hmm. I això que ha costat el desmantellament i que ha costat, o millor dit, que està costant, que des de l'1 de setembre de l'any passat l'Estat
hagi assumit el manteniment de les autopistes, d'aquestes vies ràpides, que, recordem, fins al 31 d'agost ho feia una empresa privada, Abertis. Sí, el desmantellament, ho vam anunciar, crec, en la roda de premsa que vam fer en el seu moment i tal, ha costat gairebé 6 milions d'euros, en concret 5 milions 800.000 i escaig. Uh-huh. I el pressupost anual, paradoxalment, és molt semblant. Són 5.900.000 euros el que té de cost, en aquest cas per a l'Administració General de l'Estat, el manteniment de l'autopista. Estem parlant dels dos trams, no?, de les autopistes que passen estem per les comarques de Tarragona. De tot el que és els trams d'autopista dins de la província de Tarragona. I això, vostè com ho valora? Gastar-se 6 milions d'euros en el manteniment de les autopistes. Això ens porta un altre cop al debat de si cal recuperar aviat correcte, o no peatges. Correcte. A veure, és... perquè amb aquests 6 milions, clar, ho paguem entre tots, fins i tot els que tampoc no utilitzen l'autopista. Els residents ens veuen, però vostè sí que ha vist que somreia, no? Per dir, clar, és evident que això té un cost, no? O sigui, abans aquest cost anava incorporat als peatges, que es pagaven, i per tant les empreses concessionàries amb el peatge fent el manteniment de l'autopista, les inversions necessàries, i evidentment en traien el seu benefici. Ara, evidentment, no hi ha benefici, l'Estat no ha de treure un benefici econòmic, però sí s'ha de pagar. I això, ho hem comentat altres vegades, hem d'entendre que ho hem de pagar. Es pot pagar de dues maneres. O ho paguem entre tots via hisenda pública, que és com s'està fent en aquest moment, amb partides als pressupostos generals de l'Estat, que permeten el manteniment d'aquestes vies d'alta intensitat, autovies i autopistes, o, si no, si li vol dir peatges, es pot dir d'alguna manera algun tipus de targa d'algun altre tipus. En definitiva, pagar només els usuaris de les autopistes com a titulars d'un vehicle o pagar per l'ús, no? O algun tipus de vinyeta o alguna altra cosa. El debat és aquest. O sigui, en principi, la posició, diguem-ne, expressada pels responsables del govern, l'anterior ministre, el senyor Ábalos, i els responsables d'infraestructures i de carreteres del Ministeri de Transports, era d'apostar sempre des del diàleg i sempre amb el màxim consens possible per la via del pagament amb vinyeta o amb algun tipus de peatge, si vol dir-li així, en definitiva que paguéssim els usuaris. Ara, això no es farà sense aquest nivell de consens, requereix d'un debat ampli i que pugui ser assumit. Aquestes coses no convé que no es facin en funció de que ho fa un govern d'un color polític determinat i que quan canvia el govern, perquè democràticament hi ha alternança, doncs això s'hagi de canviar. Val la pena cercar un consens al més ampli possible, i una vegada que hem adoptat una solució, doncs aquesta ja s'aplica per molt temps. La vinyeta o el peatge tindria una virtut, i és que o dues, no? Una és que els que no són usuaris no els hi toca pagar, però sobretot que els vehicles que venen de fora d'Espanya també hagin de pagar. I això I és el que passa en molts països P7, europeus. A més, és una via molt trans... Bueno, la P2 també, però la P7 especialment, no? O sigui, estem parlant de que ho paguem, diguem-ne, tots els ciutadans espanyols o paguen els usuaris espanyols i estrangers, en el qual, d'alguna manera, repercutim part del cost d'aquest manteniment sobre els usuaris reals, que molts són transportistes o turistes que venen d'altres països d'Europa, i per tant això és la virtut que tindria aquest sistema. Ara bé, les associacions de transportistes i d'altres s'han queixat, és legítim, no? És el seu paper. Ells preferirien que es pagui de l'agenda pública i, per tant, baixar costos a imputar sobre la seva activitat econòmica. Mm-hmm. Ja que hem començat l'entrevista parlant d'infraestructures viàries, d'autovies i d'autopistes, seguim per aquest fil, ara parlant de carreteres, li pregunto pel traspàs de carreteres que s'està negociant, o estava bastant avançat, entre l'Ajuntament de Tarragona i la subdelegació, o el govern de l'Estat, millor dit, a través del Ministeri de Transports. Com està? Està molt avançat? Doncs està molt avançat, no? Pràcticament el projecte ja està enllestit. O sigui, hi ha un preacord, això és important que s'entengui, ja s'ha arribat a un acord entre el govern d'Espanya i, en aquest cas, el Ministeri de Transports, i la subdelegació, evidentment, hi hem intervingut en concretar aquest acord i tal, i l'Ajuntament de Tarragona. I vull remarcar que és una inversió de gairebé 5 milions i mig d'euros, que és la més important que es fa al Ministeri de Transports a Catalunya en matèria del que és la transferència de
travessies urbanes, en definitiva, aquelles carreteres que abans passaven pel casc urbà i que quan s'han fet vials importants, com és el cas de la Set, fora del teixit urbà, passen a ser carrers. Aquesta transferència sempre s'ha de negociar. Hi ha hagut vegades que fins fa un cert temps sempre es feien actuacions importants, després hi van canviar la legislació i es va dir que se traspassaven els ajuntaments als municipis però sense cap tipus d'actuació i finalment s'ha tornat a optar per l'adequació. Mm-hmm. En el cas de Tarragona, insisteixo, 5 milions i mig, la passarel·la sobre el Francolí, després tot l'arranjament del vial en Via Verda, etc., a la zona de la Mora, fins al límit del terme municipal de Tarragona, és una actuació molt important. El projecte està enllestit ja, el té el Ministeri de Transports per validar-lo i a partir d'aquí iniciar l'execució de l'obra. S'ha de signar el conveni ara, signaria el conveni, i quan una vegada enllestida l'obra el que es fa llavors és signar la recepció. O sigui, l'Ajuntament, una vegada doni per bo que el que s'ha fet respon al conveni que s'havia signat, tindrà la recepció. Per tant, hi ha un cert tràmit d'aquestes qüestions, però l'important és que hi ha un preacord ja fet, i ja hi ha una partida pressupostària i ja està el projecte de l'actuació que s'ha de fer en mans del Ministeri. S'ha fet des del Servei de la Demarcació de Carreteres de Tarragona i ja s'ha enviat a Madrid. I el projecte es presentarà aviat i li pregunto, a més, com ho valora vostè, perquè fa un parell de setmanes en aquest programa el tinent d'alcalde de Territori, Xavier Puig, va dir que li havia agradat molt el que havia vist fins aleshores i que li semblava fantàstic. Ho celebro. Jo diria que quan he parlat amb ells i hem estat negociant m'ha semblat que estaven encantats. Sí, sí. Ho va dir davant d'aquests micròfons on està vostè ara. No, i aleshores, per tant, el presentaran aviat? És a dir, es farà una presentació pública del projecte? Bé, la veritat no està encara previst, però és possible que sí. Vull dir, d'alguna manera ja en parlarem amb l'Ajuntament si es fa la presentació. Hi havia un avantprojecte que en el seu moment ja es va ensenyar a la premsa, però evidentment una vegada el projecte aprovat i quan se signi el conveni podria segurament presentar-se públicament. Per dir, no hi ha res previst en principi, però seria lo lògic. Insisteixo un altre cop en tema calendaris. Aleshores, les obres podrien començar, per exemple, l'any que ve? O també m'estic precipitant? No, sí. En aquest cas, sí. En aquest cas, podrien començar l'any que ve. Podrien començar l'any que ve perquè... Perquè si el projecte ja està enllestit, sí, no? Ja tenim una part important feta, no? O sigui, per tant, no, el tràmit d'iniciar l'execució és bastant ràpid després. I el projecte, que encara és més petit, el de l'ampliació del pont del riu a l'avinguda Roma, no? Per permetre el pas de vianants i de bicicletes, això també està... Va vinculat amb això i, per tant... Forma part del... Sí, és el mateix conjunt. Forma part del conjunt, forma part de l'acord del pactat. I, per tant, també està molt avançat. Està igual d'avançat que el... Sí, sí. No sabria dir-li ara si es començarà les actuacions a totes dues parts alhora o no, però en qualsevol cas forma part del mateix projecte, la mateixa adjudicació i, per tant, s'ha de fer alhora. I un aclariment per la ciutadania, perquè segurament, clar, la ciutadania no sap què és de l'Estat o què és de l'Ajuntament. Encara queden trams de carretera de l'Estat o quedaran pendents? I quins són aquests? S'ha fet el traspàs en dues fases. Es va fer-se un primer traspàs encara amb l'anterior corporació i ara es farà el traspàs de tot el que és l'antiga Nacional 340 i tot el que era el pas per la ciutat de Tarragona. Per tant, ja no quedarà pendent cap traspàs d'aquesta fase. No? Vull dir, una altra cosa és que més endavant, si alguna altra de les vies de l'Estat, recordar que tenim la 340, la 400... Tenim la 340 pels barris de Ponent, no? Sí, la T11, m'imagino, i la carretera de Valls. La T11, que és la 420, i la 240, que és la carretera de Valls. No? Tot això continua sent de l'Estat. Són les tres que són vies de titularitat estatal i que, si d'alguna manera la reforma i els vials nous fan que algun tram d'aquests es passi a ser urbà, doncs anirà cedint progressivament als ajuntaments. Això és una realitat que es produeix progressivament i passa amb totes les administracions, la Generalitat, amb les vies de la Generalitat, també de quan en quan fan vials nous i circunvalacions noves, transfereix als ajuntaments a aquelles vies que ja no tenen sentit com a via de pas, com a via de llarg recorregut, i passen a ser carrers, i per tant, vies urbanes. Però insisteixo perquè la gent s'entengui, per exemple, tot el tram de la T11 que passa de la Nacional 420, convertida en autovia, que va entre el centre de la ciutat i el polígon de les Gavarres, continua sent de l'Estat. Sí, continua sent de l'Estat. Molt bé. I acabant amb el tema carreteres, ja que havíem anat fins a la Mora, imaginant-nos la remodelació de la carretera Nacional 340 entre Tarragona i Altafulla. El tram de l'autovia A7 s'acaba a la Mora, actualment. Hi ha previst continuar fins a l'enllaç de l'autopista a Torredembarra o això de moment ja ho descarten? Era una previsió, el que passa és que està en revisió, perquè és que va... No, no, no.
no sóc aquí per criticar altres administracions, però amb l'anterior administració del govern d'Espanya els va caducar la diagnosi d'impacte ambiental, no? En la qual tot això s'ha de replantejar. I, per tant, d'alguna manera, el fet d'haver coincidit amb l'alliberament dels peatges fa que d'alguna manera estigui en estudi tot el tema viari en la zona aquesta del Tarragonès, del Camp de Tarragona, no? Sí. I per tant, en principi no s'ha abandonat aquesta intenció, però no és imminent la seva execució, perquè, insisteixo, s'ha de refer la diagnosi d'impacte ambiental, completar el projecte i fer-ho. Per tant, és un tema que no és immediat. Li plantejo ara, senyor Sabater, qüestions relacionades amb infraestructures ferroviàries. Parlem de tren. Ara fa pocs dies va tenir una reunió amb la plataforma Mercaderies per l'Interior. Recordem que aquesta és una qüestió, la de les mercaderies, la del trasllat de les mercaderies de la línia de la costa a una de pròpia per l'interior, que ha generat un ampli debat a la ciutat i en el conjunt del territori. Si no m'equivoco, la plataforma li demana al govern d'Espanya la transformació de l'estudi de viabilitat encarregat i que ja està pressupostat i que teòricament s'ha de fer aquest 2022 en un estudi informatiu amb caràcter vinculant perquè s'accelerin els tràmits administratius, per dir-ho d'una manera molt planera. Intento dir-ho d'una manera molt planera. Bé, no sé si això és possible o no. En principi, el Ministeri entén que el que s'ha de fer és, d'alguna manera, l'estudi de viabilitat, tal com s'ha encarregat, i, per tant, no hi hauria un canvi, no? En realitat, tampoc no era això el que em venien a plantejar aquest dia els representants de la plataforma, sinó plantejaven la possibilitat de que hi haguera una... temporalment l'opció de que les mercaderies sortissin dels polígons químics anant a buscar la via de llarg recorregut, el traçat de l'AVE, per dir-ho així, des de Vilaseca, i encaixant, fer-lo circular per el traçat d'ampli internacional de l'AVE, no qual s'evitaria la línia de la costa, sinó que en principi girarien pel sud de Tarragona i anirien a buscar el corredor mediterrani, i del corredor mediterrani entrar per la línia de l'AVE. Això no és un tema senzill en absolut, perquè implicaria, en cas que es fes, evidentment, aquesta connexió, que encara no està feta, però més enllà de la connexió en concret, implicaria un trànsit de trens de mercaderies per la via de l'AVE, el qual això se diu com de manera complexa. Ells insisteixen, i tenen raó, de que en el tram al nord de la província de Girona, en direcció a la frontera, hi ha aquesta compatibilitat, no? Per això obligaria que els trens de mercaderies pràcticament només poguessin passar a la nit quan no hi ha circulació. Clar, dels AVEs. Perquè si no seria molt difícil compatible un tren de mercaderies amb trens d'alta velocitat. Un tren d'alta velocitat que pot anar a més de 300 km per hora, vull dir, quan tens un mercaderies allà, això no s'ha diu bé. Les línies de l'AVE no estan pensades per això, no? En qualsevol cas, la proposta, com els vaig dir, és legítima i parteix de la preocupació pel pas de les mercaderies perilloses, químiques, per la línia de la costa. És una preocupació que compartim i jo crec que tothom pot compartir aquesta necessitat de desplaçar aquest trànsit cap a l'interior, aquest tràfic comercial cap a l'interior, però bé, en el seu moment, pel que sigui, es va decidir optar per l'àmbit internacional amb el tercer carril per la costa. En aquell moment no hi va haver-hi més polèmica de la necessària. Ara, una vegada estem acabant el tercer carril, s'està plantejant això, però això té un temps, una seqüència. De moment, el transport de mercaderies haurà de circular per la línia de la costa. Vull recordar que la connexió en ampli internacional dels polígons de Tarragona amb la frontera francesa i amb Europa és un element de competitivitat fonamental. El tercer carril ho permet. Això vol dir que hem de posar en perill la població? No, evidentment. D'entrada, cal dir que hi ha moltes mesures de seguretat, no hi ha... Han passat per aquí les mercaderies durant molt de temps i, per tant, no hi ha un motiu de cap alarma especial, però sí que és cert que hem de treballar, i així ho està fent el Ministeri, perquè en un futur no llunyà puguem tindre aquesta via de mercaderies per l'interior i allunyar de la zona de més densitat demogràfica de la costa el traspàs, el transport d'aquestes mercaderies és presumptament perilloses. Escolti, i el tercer carril quan s'acabarà les obres? Perquè semblen a la ciutadania, jo crec que li sembla també que fa anys que duren i no s'acaben mai. Bé, han durat molt de temps perquè vull recordar que s'està treballant compatibilitzant amb el trànsit ferroviari, vull dir, per tant, això té la seva complexitat i ens hem trobat amb situacions complicades, per no parlar ja de les molèsties pels sorolls, a la zona de càmpings, etcètera. Vull remarcar que DIF ha fet un esforç important i els propietaris dels
càmpings segurament els hi diria, per haver-se adaptat en els períodes de treball a les zones més sensibles a les necessitats i al calendari turístic, podríem dir-ho. Per tant, s'ha fet un esforç. Es pot treballar, com dèiem fa un moment, només a la nit, també entre les 12 de la nit i les 6 del matí. Desplegar material, treballar i retirar material. Tot això té una complexitat. Vostè preguntava quan estarà acabat. Cal pensar que a finals del 2023 hauria d'estar pràcticament llest, no? Vull dir, però bueno, caldrà veure la seqüència com evoluciona, no? Però insisteixo, no és una qüestió de negligència el fet d'haver tardat tant temps, sinó que és això, és la compatibilització del trànsit ferroviari amb les obres, no? I per tant això no és gens senzill, perquè s'està actuant sobre la mateixa plataforma de vies, no? S'ha posat un carril enmig, s'han hagut de canviar totes les catenàries, totes les travesses, s'ha tingut que refer-se pràcticament tot. Acabo, senyor Sabater, amb una altra qüestió que no té res a veure, però està relacionada amb seguretat, amb les forces de seguretat de l'Estat i amb tema de narcotràfic, perquè hi ha hagut alguna intervenció en els darrers mesos a la costa tarragonina, al terme municipal de Tarragona, en cales de Tarragona, per desmantellar bandes que estaven traficant. Aquest és un fenomen que els està preocupant especialment i que pot anar més, perquè la Guàrdia Civil aquí juga un paper fonamental. Fa pocs dies, precisament, vam fer una roda de premsa a la comandància de la Guàrdia Civil per explicar l'operació Palica, que havia estat una operació important de desmantellament d'una xarxa de tràfic de haixís i un laboratori, fins i tot, que en aquest cas estava ubicat a Barcelona, va ser una operació conjunta important. Hi ha preocupació, sí, no més enllà de lo raonable, no és que estem aquí amb una situació d'una extraordinària gravetat, però per una sèrie de circumstàncies, per una part han augmentat amb el que és el tema de la marihuana, tot el que són les plantes il·legals de producció, en naus abandonades, en camps de conreu, en llocs amagats, etc. I és el que fa que els cossos de forces de seguretat, Guàrdia Civil, Policia Nacional i Mossos d'Esquadra, de vegades amb operacions conjuntes, desmantellen moltes d'aquestes plantes que es detecten sovint per les pujades del consum d'electricitat, d'energia elèctrica, etc. I després tenim un altre fenomen que és més recent, i és que ha augmentat el desembarcament de haixís a les nostres costes. Això és degut, com expliquen els cossos policials, a que això es feia en molts de casos... o sigui, nosaltres estem en un lloc de pas per molts de tràfics, i en aquest cas també pel tràfic de drogues cap a Europa. Tradicionalment es descarregava molta d'aquesta droga procedent del nord d'Àfrica a la zona d'Algeciras. Allà, fruit de la gravetat de la situació, va sortir als mitjans de comunicació, tota la delinqüència que va associada al tema de la droga, criminalitat organitzada, violència extrema, blanqueig de capitals, etcètera, etcètera, bandes organitzades, ha fet que s'ha augmentat molt la pressió policial allà. Aquest augment de la pressió policial allà ha desplaçat, d'alguna manera, les rutes i els fluxos de desembarcament del haixís procedent del nord d'Àfrica, entre altres, cap a les costes de la província de Tarragona, que tenen una tipus de platges i d'una línia de costa bastant, d'alguna manera, bona per a aquest tipus de tràfic. Això ha obligat a reforçar la vigilància, però vull recordar que pràcticament setmanalment s'estan anunciant per un cos policial o un altre desarticulacions de bandes i l'empresonament de gent relacionada amb el tràfic de drogues. Per tant, diria que la ciutadania estigui tranquil·la. Això és una realitat que és difícil d'extingir, és difícil de eliminar, però que no ha de portar una preocupació més enllà de la raonable, precisament perquè el capteniment del govern d'Espanya i també del govern de la Generalitat em consta d'actuar amb determinació en aquesta situació, i els cossos policials estan actuant en una professionalitat extraordinària i, per tant, no hi ha cap motiu per a l'alarma social. Molt bé, doncs amb aquest missatge de certa tranquil·litat davant d'aquest fenomen, com comentàvem, el tema de la marihuana, però especialment aquests desembarcaments de bandes a la costa tarragonina, acabem aquesta entrevista, aquesta conversa amb el subdelegat del govern espanyol a la província de Tarragona, el senyor Joan Sabater. Senyor Sabater, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació i que vagi molt bé. Fins la propera. Gràcies a vostès. Avui hem parlat molt d'autopistes, de carreteres, d'autovies, de trens, també. Hem conversat amb Joan Sabater, el convidat aquest matí de dimecres al Bon Dia Tarragona.